Democràcia Made in Spain, la sèrie documental que Patriota Català, gràcies a Raconet Productions, us comença a presentar. Això és una guia ràpida per entendre per què el Reino no és cap independència. Aquesta és la primera part d'un documental de 5 capítols que anirem aglutinant en una mateixa llista de reproducció. El feixisme, l'arrel del sistema estatal, condemna del franquisme per l'ONU el 1946. El feixisme, que és el delatado y bien atado, ja ho vam veure, doncs queda condemnat per l'ONU des del 1946. La resolució 39 de l'ONU l'any 1946, aquesta que parlem, resoluciones aprobadas por la Asamblea General durante la primera parte de su primer periodo de sesiones. Quincuagésima nona reunión plenaria el 12 de diciembre, tal. Bueno, dels drets humans de la ONU. ¿No? Relaciones de los miembros de las Naciones Unidas con España. En San Francisco, Potsdam y Londres, los pueblos de las Naciones Unidas condenaron el régimen de Franco y decidieron que, mientras continuara ese régimen, España no ha de ser admitida en el seno de las Naciones Unidas. La Asamblea General, en su resolución de 9 de febrero de 1946, recomendó que los miembros de las Naciones Unidas actuaran de acuerdo con el espíritu y la letra de las declaraciones de San Francisco y Potsdam. Los pueblos de las Naciones Unidas dan al pueblo español seguidores de su simpatía constante y de que le espera una acogida cordial cuando las circunstancias permitan el que sea admitido al seno de las Naciones Unidas. El subcomité del Consejo de Seguridad encargado de tal investigación llegó unánimemente a la conclusión de que, en origen, naturaleza A. En origen, naturaleza, estructura y conducta general, el régimen de Franco es un régimen de carácter fascista, establecido en gran parte gracias a la ayuda recibida de la Alemania nazi de Hitler y de la Italia fascista de Mussolini. B. Durante la prolongada lucha de las Naciones Unidas contra Hitler y Mussolini, Franco, a pesar de las continuas protestas de los aliados, prestó una ayuda considerable a las potencias enemigas. Primero, por ejemplo, de 1941 a 1946, la división de infantería de la Legión Azul, la Región Española de Voluntarios y la Escuadrilla Aérea Salvador pelearon en el frente oriental contra la Rusia soviética. Segundo, en el verano de 1940, España se apoderó de Tánger en violación del Estatuto Internacional y debido a que España mantenía un importante ejército en el Marruecos español, gran cantidad de tropas aliadas quedaron inmovilizadas en el África del Norte. Y C, pruebas incontrovertibles demuestran que Franco fue, con Hitler y Mussolini, parte culpable de la conspiración de guerra contra aquellos países que finalmente, en el transcurso de la Guerra Mundial, formaron el conjunto de las Naciones Unidas. Fue parte de la conspiración en que se pospondrá la completa beligerancia de Franco hasta el momento que se acordara mutuamente. La Asamblea General, convencida de que el gobierno fascista de Franco en España fue impuesto al pueblo español por la fuerza, con la ayuda de las potencias del Eje, y a las cuales dio ayuda material durante la guerra, no representa al pueblo español, y que su continuo dominio de España está haciendo imposible la participación en asuntos internacionales del pueblo español con los pueblos de las Naciones Unidas. Recomienda que se excluya al gobierno español de Franco como miembro de los organismos internacionales establecidos por las Naciones Unidas o que tengan nexos con ellas y de la participación en conferencias u otras actividades que puedan ser emprendidas por las Naciones Unidas o por estos organismos, hasta que se instaure en España un gobierno nuevo y aceptable.
deseando además asegurar la participación en todos los pueblos, de todos los pueblos amantes de la paz, incluso el pueblo de España, en la Comunidad de Naciones. Recomienda que si dentro de un tiempo razonable no se ha establecido un gobierno cuya autoridad emane del consentimiento de los gobernados, que se comprometa a respetar la libertad de palabra, de culto y de reunión, y esté dispuesto a efectuar prontamente las elecciones en que el pueblo español, libre de intimidación y violencia y sin tener en cuenta los partidos, pueda expresar su libertad, su voluntad. El Consejo de Seguridad estudie las medidas necesarias que han de tomarse para remediar la situación. Recomienda que todos los miembros de las Naciones Unidas retiren inmediatamente a sus embajadores y ministros plenipotenciarios acreditados en Madrid. El franquisme, alimentat per les deixalles dels feixismes europeus caiguts, en desgràcia, en perdre la Segona Guerra Mundial. Sapiens, el refugi català dels nazis. Caldes de Malavella, refugi nazi, 85 alemanys salvats pel franquisme de la justícia. A Caldes de Malavella, les persones de més edat recorden alguna història d'uns alemanys que van venir als anys 40. Però tot plegat s'atribuïa a una mena de llegenda històrica. Ben lluny de la fantasia, aquesta població de la comarca de la Selva va ser, entre 1944 i 1946, l'escenari on el govern de Franco va confinar gairebé un centenar d'espies i policies al servei del Tercer Reich. Tots ells havien de ser lliurats als aliats, però Caldes es convertia en la seva porta cap a la llibertat. Fou el darrer favor del feixisme espanyol cap al nacionalsocialisme alemany. Sapiens detalla per primera vegada els noms i domicilis dels nazis protegits pel règim franquista. Jordi Finestres és qui fa el text, Josep Maria Soler i Sabater l'assessorament. El desconocido entramado que usaron los fascistas para refugiarse en Madrid. El historiador Pablo del Hierro disecciona en un artículo las rutas de escape de los fascistas perseguidos tras la Segunda Guerra Mundial y cómo la capital, donde confluyeron figuras destacadas, se convirtió en todo en un nodo clave de la clave de la red neofascista que aseguró supervivencia. Hablan los supervivientes del bombardeo fascista de la desbandada. En mi caso, esto no se comentaba. La primera de las ratlines que se puso en marcha fue la encabezada por Arturo Degli Agostini, dueño de una popular heladería situada en el centro de la capital y que había significado por las autoridades italianas como uno de los fascistas más activos. Una vez finalizada la guerra, intentó reorganizar en Madrid a la comunidad italiana residente en España, especialmente en el distrito de Chamberí, pero también impulsó un mecanismo que tenía como objetivo dar cobijo a los fascistas de Italia. Narra el artículo, entre ellos destacó Mario Roata, ex jefe de los servicios secretos de Mussolini, que se convirtió en director de la sociedad comercial hispano-italiana. Molt bé, aquí dona la ressenya de la font. El diario.es. El responsable de la segunda ruta fue el miembro de las SS y empresario Johannes Bernhardt, que en 1936 supervisaba por orden de Hitler las relaciones económicas entre Alemania y los sublevados franquistas. Esto le valió importantes relaciones con las élites económicas españolas, con las altas esferas del régimen franquista y el partido nazi. Fue además informante de la operación angloamericana Safe Haven, lo que le hizo disfrutar de una posición singular
desde su oficina de Gran Vía al colaborar una vez finalizada la contienda con las autoridades aliadas. Pero al mismo tiempo maniobraba para ayudar a los fascistas huidos y en abril de 1945 convocó una reunión en su casa que creó oficialmente la Ratline de Bernhard. Le ayudarían figuras como la alemana Clara Stauffer, que había trabajado para la sección femenina de Falange. El empresario nazi que creó una red de espías en España y al que Franco regaló un Greco. Almuzara presenta nazis en la Costa del Sol, un completo análisis de la presencia e influencia del Tercer Reich en nuestro país. ¡Ah! Molts dels nazis que sortien carregats de calés, fugint d'allò, doncs van arribar a Marbella i els va dir segui, segui, siéntese, siéntese, sit down, sit down. El diari oponés, la pervivència del fascisme. El historiador de la Universitat de Maastricht afirma que les activitats desenvolupades en Madrid durante estos años contribuyeron a mantener la ideología fascista viva y fueron clave a la hora de construir los pilares fundamentales de lo que llamamos el neofascismo. No fueron actos ni convocatorias masivas, pero la red era internacional, recuerda el experto que apunta a que la actividad política estaba marcada por la idea de repensar las estrategias. Muchos consideraban que la ideología tal y como estaba planteada ya no sirve para la posguerra y empiezan a pensar cómo ese fascismo se puede adaptar al nuevo contexto. Explica. Vale, aquí veiem documentació, autoritzacions de residència, allò de dir, escolta, vente aquí a Marbella que hace mucho sol en... Muy buen solen y te vas a poner muy gamben, ¿eh? Muy gamben y tranquilo. Y ese dinero que tienes en sacos. Tengo un amigo, en Jaume Roures, que es de aquí de la Caixa de Marbella, ¿sabes? Que te va a hacer un plan, que te va a dar unas sartenes fantásticas que no se pega nada. Y tú nos dejas todo el dinero y te damos una sartén, ¿eh? Sí, sí, muy bien. Pero aquí nadie te dirá nada, ¿eh? Como símbolo de la importancia de la capital para el universo fascista, la investigación señala la decisión de los grandes grupos neofascistas de abrir oficinas en Madrid, el Movimiento Social Italiano, MSI, y el Movimiento Social Europeo, EMS. Previamente se había producido un viaje relevante, el de Oswald Mosley, fundador de la Unión Británica de Fascistas, sobre el que los servicios británicos aseguraron que estaba intentando hacer todo lo posible por desarrollar sus contactos en el extranjero para formar un movimiento europeo. Una vez creó la red de contactos en España, emprendió el viaje, apadrinado por el cuñado de Franco, Ramón Serrano Suñer. Después participó en varios congresos en Roma y Malmo, de donde surgió el EMS. The Neo-Fascist Network en Madrid, 1945-1963. From City of Refugee to Transnational Hub and Center of Operations. Això què vol dir? Que Madrid es converteix com en un nodo, en un nexe del feixisme europeu. I s'apoyen entre ells. O sigui, tu com maltrates a tus hàmsters? Pues jo les meto un poco de cianuro, les doy comida perquè coman, però les pongo... I comparteixen les seves estratègies de tortura. La supervivència i posterior represa de les activitats neofeixistes es va veure facilitada per l'existència d'una sèrie d'espais urbans arreu del món,
des del Caire fins a Santiago de Xile, passant per Roma, Buenos Aires, Lisboa i, per descomptat, Madrid. En aquestes ciutats, els antics feixistes que escapaven de la fiscalia aliada van aconseguir construir comunitats d'expatriats mitjançant interaccions regulars i la conseqüent transferència d'idees. Al seu torn, aquestes comunitats es van convertir en part integral d'una xarxa neofeixista transnacional més àmplia que va permetre que els actors d'extrema dreta es mantinguessin actius en l'àmbit polític. També a l'estudi aquest del Pedro del Hierro, el neofascismo. Per què el neoliberalisme necessita els neofeixistes? L'assalt neofeixista a la democràcia és un esforç d'última generació per part del capitalisme neoliberal per salvar-se de la crisi. A més dels seus atacs a l'altre, el neofeixisme també es fa ressò del feixisme clàssic en atacar tots els seus crítics. Els anomena els antinacionals, equiparant les crítiques al govern amb la traïció a la nació. Alega tota mena de malifetes dels partits que se li oposen i considereu el processament de Lula al Brasil, per exemple. Crea una atmosfera omnipresent de por a la societat, posant a la gent a la presó sense judici, o bé intimidant o bé convertint en arma el poder judicial, abolint els drets constitucionals de les persones, aterroritzant els polítics de l'oposició perquè desertin cap al partit neofeixista en llocs on perden eleccions, desencadenant bandes de matrons als carrers i a les xarxes socials per atacar els opositors, fent càrrecs falsos contra els dissidents, subvertint la independència de les institucions estatals, etc. En tot això, el neofeixisme disposa de l'ajut de mitjans de comunicació servils i dòcils. I a través de tot això, utilitza el seu predomini per ajudar el sector empresarial a atacar els drets dels treballadors guanyats durant dècades de lluita. Què va canviar el món entre el 1947, any de la resolució de l'ONU, i el 1975, que va començar la Guerra Freda? Què va canviar? El 4 d'abril de 1949, es signa a Washington el Tractat de l'Aliança Atlàntica. I què suposa això? Què suposa això? Alemanya Occidental s'uneix a l'OTAN, membres en blau. Se signa el Pacte de Varsovia, estats en vermell. Val? Es fan com dos megabandos. Què passava aleshores? El Principat sotmès a la dictadura? El cas Gallissonga. El diumenge 21 de juny de 1959, Luis Martínez de Gallissonga, director de La Vanguardia d'aquell aleshores, va anar a sentir la missa de nou a la parròquia de Sant Ildefons. No li va semblar bé que la missa es digués en català. Ara això no passa. I es queixà el mossèn Lluís Gómez, sagristà. La seva protesta va anar pujant de to fins que, sortint de l'església, va cridar «Todos los catalanes son una mierda». Molt bé. «Todos los catalanes son una mierda». Anem a veure-ho, això, a veure si ho puc fer una mica més gran, «Todos los catalanes son una mierda». L'un de Gialigonda i la Serna. A desgrat de la injúria proferida pel tal Gallissonga, el govern l'ha confirmat en el lloc de director de La Vanguardia. Però... Home, confirma. Amb aquest acte el govern es fa seva la injúria i la llença a la cara de tots els catalans. És el que calia esperar, per altra banda, també. Cal respondre dignament al repte i el català que anunciï, llegeixi, compri o no es doni de baixa si està inscrit és un renegat.
Els no catalans que treballen i viuen a Catalunya tenen... És bona aquesta. Els no catalans que treballen i viuen a Catalunya tenen el deure de defensar la terra que els acull i els considera seus, igual com els seus fills. Enfront de tal injúria no hi ha diferències. Cal ofegar amb una muntanya d'avantguàrdies, refusades aquest gos empestat de Calisonga. Boicot total a l'avantguàrdia. Això és de l'any... Bueno, ja ho vèiem, era l'any 59, oi? L'avantguàrdia. Boicot a l'avantguàrdia. El poble de Catalunya. La campanya de boicot... Oh, es costarà molt de llegir, això. Bueno, fan una... Com saps, el que va fer de la dignitat, la mateixa voluntat, un ànim obtindrà mitjançant una campanya de defensa de la llengua, de la cultura catalanes, escoles catalanes, premsa lliure en català i l'oficialitat del nostre idioma. Catalunya té la iniciativa. Any 59, eh? Any 59. Any 59. Molt bé, doncs escolta. Operació en Catalunya. L'himne dels Segadors era una cançó prohibida, ja ho sabem, que el català nunca se prohibió, hombre, no sé, que no enganyen, para desviar el 3%, i los Pujol, ataco i desvio. L'himne dels Segadors era una cançó prohibida, avui sembla impossible, però ho era. Quan cantàvem patriòticament, el substituíem per altres cançons catalanes, tolerades i menys significatives, la Santa Espina, el Cant del Poble i també el Cant de la Senyera. Àngel Falqués Sala, és la font, del bloc. Anem dient totes les fonts, perquè això no ens ho inventem nosaltres. El senyor Àngel Falqués Sala, en el seu blog, que tenim aquí el link, el tenim en pantalla, podeu consultar la font si voleu. Protestas contra Franco en su visita en Barcelona. Detenidos varios jóvenes nacionalistas catalanes. Operación Cataluña. En presencia del dictador i quatre dels seus ministres, el públic que hi havia a la sala va alçar-se per cantar el cant de la senyera. Maragall Millet són els autors, que havia estat eliminat del programa. Els hi van dir, no, esto no se puede cantar, eh? En la intimidad sí, però aquí no. Aprofitant el rebombori, es van fer volar fulls amb els títols «Us presentem al general Franco», que durien a la presó el seu autor, Jordi Pujol, i el seu impressor, Francesc Pizón. Àngel Falqués Sala. Bueno, el Jordi Pujol. Mireu aquesta foto, que era jove, eh? Varios jóvenes de... Fixeu-vos que el Pujol... Ai, que fort, això! Los periódicos de todo el país hablaban de grandes manifestaciones de apoyo a Franco. Aviam si ho puc llegir a l'article, un moment, perdoneu. Sin embargo, la realidad fue que si hubo manifestaciones, todas tuvieran como propósito protestar por la visita del caudillo, que abandonó la ciudad condal 2 días antes de lo previsto en el programa. La reacción popular no le había pasado desapercibida, ¿eh? La más sonora ocurrió en el Palacio de Música cuando se produjeron una presencia del dictador, las protestas nacionalistas. Uno de los nacionalistas más destacados en este acto fue el joven llamado Jorge Pujol. ¡Oh, mira! Jorge Pujol, encarcelado por protagonizar varias protestas, que fue detenido junto a otros compañeros suyos y trasladado a comisaría, donde recibió malos tratos por parte de los agentes del orden. ¡Hosti, tú! Que això ja fa anys que anava la Betty la Fea. Tu et fots un traje de Superman, vas al Parlament i a la que comences a aglutinar gent, ve el neofeixisme i et diu, venga, Jorge, a ver, ¿qué quieres que te ponga? I ja et posen de càrrec d'algú, no? Els fets de Palau, una cançó dels presidents. Retre els fets de Palau, hi havia una part de la resistència franquista que estava al règim, que agafava el règim fora de joc. Crist Catalunya, catòlics contra catòlics,
joves de famílies benestants que revoltaven imprevisiblement contra la dictadura. El sumari incoat a Pujol i Tizón per rebel·lió militar van convertir un jove metge en un símbol i en una esperança que l'antifranquisme va capitalitzar intel·ligentment. Oh, ens pensem que són tontos! Jo només us donaré un detall aquí. Fixeu-vos que en les imatges de la falsa Duy, de la falsa Duy de declaro i tothom, en els moments dels 7 o 8 segons, quan després miserablement ens trenca tots el cor, no? Perquè ho pots dir de carrerilla, nano, i mira, ja està, i passa millor que no dir, ens ho deixes disfrutar 7 o 8 segons i després tal. Només vull que us fixeu en una cosa. Quan tu veus imatges del públic, que la gent al marxar ja, quan marxen, molts estan plorant, molt decebuts i tal, i entre la gent hi ha gent rient. Fixeu-vos en aquest detall. Hi ha gent rient. Rient com el madridista que t'ha guanyat 5-0, saps? I estàvem allà, eh? Estàvem per allà, eh? Bueno, llavors això, hi ha una, com a l'8M, com la Colau, apareix un nou Graupera que aglutina i és una esperança, hòstia, que sí que ho farà, i llavors automàticament el franquisme que fa, Jorge, segui, Jorge, anda. A veure, que com ho va organitzar? O sigui, ja està. I tornes a liar la gent, tornes a guanyar molt de temps. Bueno, Franco va estar 40 anys a la dictadura, però el Jorge també va estar... Bueno, encara hi és, una mica, no? Molt bé. La batalla campal amb els policies es va saldar amb 28 detinguts. La nostra acció havia estat un èxit, però el preu que em pagaríem seria molt costós, dur i greu. Hi va haver apallissades brutals a la dramàticament famosa Jefatura Superior de Policia de Via Laietana, on el comissari Creix torturava fins a fer perdre el coneixement als detinguts per aconseguir arribar als responsables directes del paper clandestí sobre Franco. En Jordi Pujol i l'impressor Francesc Pizón, després van venir les campanyes per pagar les multes. El judici militar, hòstia, ja ho tenien assajat. És que això de la traïció dels líders ja ve de... Aviam, en Xirinacs és com el rockstar de la traïció dels líders, però ve d'abans de Pujol, eh? Ve... O sigui, això ja ve de... O sigui, que això no és la primera edició, vull dir, eh? Això que és el mateix que passa ara, eh? Llavors, després van venir les campanyes per pagar les multes. Home, paguem les multes per a Jorge, eh? El judici militar i les protestes per l'empresonament. Home, llibertat, presos polítics, amb pintades a les carreteres i altres mobilitzacions. Va ser una de les primeres accions clandestines més polítiques i més públiques d'aquells anys foscos. La font, un altre cop, Àngel Falqués i Sala. El podeu consultar. Molt bé. ¿Cómo Benet creó el mártir Pujol? Una correspondencia clandestina inédita del historiador muestra cómo aprovechó la detención del activista para crear su liderazgo político. Hòstia, en Junqueras recorda algú... No, però en Junqueras ja venia. El Junqueras ja venia. Jordi Pujol, a Tarso nombre a la campanya contra Galisonga i Vanguardia, com la Colau amb lo de la campanya de les hipoteques, dels afectats de la hipoteca. Ja ho sabeu, que es posia el traje de Superman i anava allà i les teles pues, la van cobrir, es va fer una mica famosa i llavors ja van venir els que querien hacer el pobre demo de derechas, que són els mateixos que van fer el Podemos de izquierdas, i li van dir, Ada, vine, Ada, que te vamos a invitar a comer. I l'altre va dir, comer! I la van portar a dinar i li van dir, bueno, a ver, esto lo vamos a hacer así, ya está.
Una correspondencia clandestina. Jordi Pujol atar su nombre a la campaña contra Calisonga y Vanguardia como acusado de ser uno de los cabecillas y por eso perseguido y castigado, claro. Así ayudaremos a popularizar su nombre. Necesitamos que el pueblo conozca nombres de las nuevas generaciones. Yo cambio a Longuito, pongo a otro y ya está. Ya hemos renovado las instituciones, ¿eh? Necesitamos que el pueblo conozca nombres de las nuevas generaciones. Y además, permite la continuación de la agitación popular, ¿eh? Al límite de la muerte, al límite de la muerte. Claro, si lo cambiáramos todo y les diéramos pienso, no estarían al límite de la muerte. Entonces, para mantenerlos establemente en el límite de la muerte, que eso costa, ¿eh? Vaya, que se morin pocs, ¿eh? Por otro lado, todo es cierto y no perjudicará judicialmente a JP. Al contrario, ¿qué deu ser en JP? Ah, clar, en Jorge, ai, l'havia confós, jo ara dic, ja em pensava que parlaven dels seus. Però clar, ja parlen dels seus. Necesitamos que el caso de Jorge... Ah, ja li han posat Jordi, això és branding, comercial... els prenem per tontos, sea conocido en los barrios y no se quede entre el elemento burgués, ¿eh? O sea, que se mezcle entre los barrios con la chusma, ¿eh? Que les cuente esto a la chusma y que no se quede solo en el Upper Diagonal, ¿eh? Es un fragmento de una inédita carta de Josep Benet, dirige a sus contactos clandestinos el 9 de junio de 1960. 70, 80, 90, 2000, 2010, 2020. 60 anys, nano, 60. Tengo 6 piscinas, 60 anys, Y que forman parte de la frenética actividad del abogado e historiador para construir un líder patriótico para Cataluña. Aprovechando su detención y tortura como cabecilla de los famosos fets del Palau de la música catalana. Lo crearon con la Colau. Ahora, ¿qué vols fer amb la Colau? Fer un tripartit d'esquerres y son súper d'esquerres, que progressistes que son. Ya está. ¿Y qui mou? Els ninotets. El neofeixisme. El Pedro... És el govern més progressista del neofranquisme. Sí, sí, és així. Sí. 26 de juny del 66, Declaració de Drets de la Nació Catalana. El 26 de juny del 66, la Conferència Nacional Catalana celebrada a Mèxic, organitzada pel Consell Nacional Català amb seu a Londres i dirigit per Josep Maria Batista i Roca, va aprovar la Declaració dels Drets de la Nació Catalana que es va gravar... Ai, disculpeu. Organitzada pel Consell Nacional Català amb seu a Londres i dirigit per Josep Maria Batista i Roca. Va aprovar la Declaració de Drets de la Nació... Drets de la Nació Catalana, que és encara vigent amb tota legitimitat, malgrat no sigui vinculant per la legalitat autonòmica. Es tracta d'una declaració de principis que parteix del mateix fonament exposat per Francesc Maspons i Anglesell, el seu dictamen del 12 de febrer de 1932 sobre la Generalitat de Catalunya i la República Espanyola. El caràcter imprescriptible del dret del poble català a recuperar la llibertat arrabassada arran d'una victòria militar franco-castellana per més temps que duri la dominació. Sí, en tenim dret. En tenim dret legítim. No cal que demanem permís a ningú. En tenim dret legítim. Quin és el context històric europeu entre el 1966 i el 1978? A França. Fa 56 anys, el 21 de febrer del 66, Charles de Gaulle decidí d'enretirar l'estat francès del comandament militar integrant de l'OTAN durant una conferència de premsa celebrada a París. Motiu, els canvis polítics a l'Europa de l'Est. Finalitat, restablir una situació normal de sobirania en calló francès pel que fa al sol
el cel, la mar i les forces depenguin exclusivament de les autoritats franceses, és a dir, deixar de ser un protectorat dels Estats Units en presència de forces alienes al territori francès. No? Aquests són els generals, el general Ridgway. Bé, això és una miqueta com els generals, diguéssim, dels Estats Units i del Regne Unit, les tropes aliades, diguéssim, com a on estan donant suport durant aquella època. En conclusió, per no fer-ho massa, Europa entre els Estats Units i la URSS, la Guerra Freda i les zones d'influència. Al final nosaltres estem al mig entre els dos megagrups, no? Diguéssim. El març del 68 a Varsovia, palo que te crio. El 1968, la primavera de Praga, tancs al carrer entre la gent. El maig de 68 a París, també ja ho sabeu, que aquí, diguéssim, la democràcia volia imposar-se. Els moviments estudiants a Itàlia, el 1968. Els moviments obrers a Itàlia, el 69. Foto del Corriere della Sera. Com es posicionen els estats europeus davant el nou context, capitalisme versus comunisme? Bueno, tornem a veure aquesta espècie de dos blocs. Evidentment, Espanya fa un... es fan del taló d'acer, diguéssim, no? Ells s'agafen... Però atenció, recordem que hi ha inestabilitat en diversos estats europeus, o sigui, hi ha merder al voltant. L'any 1952 es va establir el SHAPE, el comandament aliat a Europa que implicava els Estats Units d'Amèrica, Gran Bretanya, França, Alemanya, Itàlia, els Països Baixos, Bèlgica, Luxemburg, Dinamarca i Noruega. El 28 de novembre del 56 es va signar un acord bilateral entre els serveis secrets militars italians, CIFAR i la CIA. És la data oficial de naixement de Gladio. El 1972, l'acord bilateral Itàlia-Estats Units va ser oficialment absorbit a la lògica de l'OTAN i el SHAPE, que va donar vida a un organisme polític anomenat Comitè de Planificació i Coordinació, que supervisava un altre òrgan col·legiat operatiu anomenat Acord Clandestí Aliat. piantiamolamemoria.org. Ho podeu consultar a la font. SHAPE. Supreme Headquarters dels aliats, no diguéssim. Operació Gladio. Gladio és la xarxa clandestina de l'OTAN que s'oposa a l'ascens del comunisme a l'Europa occidental. Atacs de falsa bandera, terrorisme institucional, infiltració i manipulació de les dissidències. La dissidència vol dir no estar d'acord en l'statu quo, val? La forma de funcionar actual. La resolució que fa el Parlament Europeu, diu: el Parlament Europeu, considerando las revelaciones por parte de varios gobiernos europeos acerca de la existencia desde hace 40 años, de una estructura paralela de inteligencia y de acción militar clandestina en diversos estados miembros de la comunidad, considerando que esta estructura ha escapado durante más de 40 años a todo control democrático y que ha estado dirigida por los servicios secretos de los estados afectados en conexión con la OTAN, y también temiendo el peligro de que este tipo de redes clandestinas hayan podido y puedan todavía hoy intervenir ilegalmente en la vida política interna de los Estados miembros,
Considerando, por otra parte, que en determinados Estados miembros algunos servicios secretos militares o ramas no controladas de los mismos se han visto envueltos en graves actos de terrorismo y de criminalidad, como ha sido probado en diversas investigaciones, judiciales. Considerando que dichas organizaciones han operado y operan al margen de toda legalidad, habida cuenta que no puede ejercerse control parlamentario alguno sobre las mismas y de que, además de los altos cargos gubernamentales y constitucionales de los diferentes países, han declarado en varias ocasiones desconocer estos temas. F. Considerando que las diferentes redes Gladio se valen de arsenales y estructuras militares autónomas que pueden determinar una capacidad ofensiva desconocida y peligrosa para las estructuras democráticas de los países en que operan o han operado. Muy preocupado por el hecho de que precisamente en un momento en que se debate con insistencia la intensificación de la cooperación comunitaria en materia de seguridad, aparezcan organizaciones de decisión y operativas que quedan fuera de cualquier control democrático y, por lo tanto, dentro de la clandestinidad. Escondí a verlas, haylas. Pero claro, nosotros aquí en el Parlamento tenemos mucho trabajo, estamos muy liados, ¿eh? Tenemos ahora investigar esto, que hombre, que el comisario haya dicho esto, no pasa nada, ¿eh? Vale, tot això són llibres sobre l'operació Gladio, nazis, màfia, o sigui, tota aquesta espècie de... Doncs no sé com a València s'ha instaurat aquest neofeixisme i tots els neoliberalismes a nivell, veus com els liberals britànics amb els, saps, s'ajunten amb això, no? És com dir, someter a les víctimes, sí, hablemos. Tu què li haces a los hàmsters? I tal, o sigui que aquí hi ha una... Bueno, sí, si és la macroconxorxa, perquè imagina't si el pobre Funguet, que només cobra 150.000 euros i només pot col·locar 5 o 6 persones, ha dit, del seu entorn, imagina't que ha de donar explicacions, però t'imagina't les capes de poder que hi ha als parlaments europeus, de dir, ui, això que ens dius... Sí que ens ho hem mirat, però clar, fins que no ens reunim a la pròxima acta. I gràcies i hasta pronto. Condena Operació Gladio. 1. Condena l'organització de redes d'influència i actuació clandestines i pide que se esclarezcan les característiques, l'estructura, els objectius i demás aspectes d'aquestes redes clandestines, així com les possibles desviacions i su utilització per intervenir il·legalment en la vida política interna de los países afectados i en el fenomen terrorista europeu. Claro, el fenómeno terrorista europeo, que mamá, terrorismo en Europa toda la vida, tú, es algo, claro, la gente viene a Europa de viaje a decir, a ver, ¿dónde se ve el terrorismo? La gente ya educa a los niños en el terrorismo en Europa de siempre. Afectados y en el fenómeno terrorista europeo, claro, indagando además acerca de la posible complicidad de los servicios secretos de los Estados miembros o de países terceros. Protesta enérgicamente contra el hecho de que de determinados ámbitos militares estadounidenses, del SHAPE y de la OTAN, se hayan arrogado al derecho a impulsar la creación en Europa de una estructura clandestina de información y de actuación. Pide a los gobiernos de los Estados miembros el desmantelamiento de todas las estructuras militares y paramilitares clandestinas. Como eso de las Naciones Unidas, de decir, nosotros se lo hemos pedido. Ya se lo hemos pedido. ¿Saps? Vull dir, escolta, ya se lo hemos pedido. Solicita a las magistraturas de los diferentes países en los que ha detectado la presencia de dichas estructuras militares que esclarezcan su importancia y operatividad y pide a los jueces que aclaren especialmente la función que haya podido desempeñar en la desestabilización de las estructuras democráticas de los Estados miembros.
5. Solicita a los Estados miembros que realicen las gestiones necesarias, si es preciso, a través de la creación de comisiones parlamentarias de investigación, con objeto de establecer un inventario completo de las organizaciones activas en estos sectores. Y al mismo tiempo, controlar sus vínculos con los respectivos servicios de seguridad estatales, así como la conexión con los grupos terroristas y su implicación en prácticas ilegales. 6. Això poseu un càmera ràpida, per favor. Sol·licita, com que això no és en directe, poseu un càmera ràpida. Sol·licita al Consejo de que proporcione una completa informació acerca del funcionamiento de estos servicios secretos de acción e inteligencia. 7. Encarga a la Comisión de Asuntos Políticos que examine la conveniencia de proceder a audiencias que permitan la clarificación, claro, de la función y el alcance de la operación Gladio y de otras posibles estructuras similares. Encarga al presidente que transmita la presente resolución a la Comisión, al Consejo, al secretario general de la OTAN y a los gobiernos de los Estados miembros y de los Estados. Itàlia és l'exemple que cal analitzar per entendre les passes que es duen a terme entre 1969 i 1978 per aturar els canvis polítics i socials a l'Europa occidental. El 19 de maig del 68 a Itàlia milloren els resultats electorals del Partit Comunista que proposava una via italiana al socialisme, allunyada de l'esfera d'influència i de la Unió Soviètica. El Partit Demòcrata Cristià comença a negociar amb el Partit Comunista. Finalment, el 73 es va aconseguir el compromís històric, compromesso storico, entre els democratacristians, els comunistes i els socialistes per arribar a un gran consensus amb la finalitat de reformar l'Estat, tot impedint l'avenç de pulsions totalitàries, és a dir, del feixisme. Massacre a Bologna, bombasso, Più di 80 i morti, més de 80 morti nella stazione telefonate di Nara. Oh, clar, us fot un pepinaco per a dar-li un susto a Itàlia. Claro, hombre, que se han creído estos italianos, Pier Paolo Pasolini, al Corriere della Sera, el 14 de novembre del 74, afirma conèixer els noms dels responsables del colp o d'una sèrie de cops perpetrats per protegir el sistema de poder. L'atemptat feixista a Milà el 69, els atemptats feixistes a Brescia i Bologna el 74, l'intel·lectual, de fet, ho denuncia en un article. La matinada del 2 de novembre del 75, mor assassinat a Roma. Aprofiteu les samarretes, perquè a mi, com que és la mateixa escola, saps? Hitler, Mussolini, Franco, és el mateix. Per tant, sí, si no ens preparem, se us acabarà el programa més divertit. Aviat, em pelaran a mi també, clar. O em compararan, no sé què serà millor. Jo sé els noms que han gestionat les dues diferents. Ai més, proposades. Fases de l'atenció. Una primera fase anticomunista, Milà el 69, i una segona fase antifeixista, Brescia i Bologna, el 74. Jo sé els noms del grup de poderosos que, amb l'ajut de la CIA i en segon terme dels coronels grecs de la màfia, ha creat primerament, val dir, fracassant miserablement, una creuada anticomunista per aturar el 68, tot seguit sempre amb l'ajut i la inspiració de la CIA. S'ha reconstruït una virginitat antifeixista per aturar el desastre del referèndum. Jo sé els noms d'aquells que entre missa i missa han dat les instruccions i assegurat la protecció política a vells generals per mantenir en atesa l'organització d'un cop d'estat en potència, a joves neofeixistes, a neonazis per crear, de fet, la tensió anticomunista. I, finalment, a criminals comuns, fins ara i potser per sempre més, sense nom, per crear la tensió antifeixista, el dels antifes que van la lien i això permet a la policia actuar.
Jo sé els noms de les persones serioses i importants que són rere personatges còmics com aquell general de la Guàrdia Forestal que operava de manera certament operística a la ciutat ducal mentre els boscos italians cremaven, o dels personatges grisos i purament organitzatius com el general Miceli. Segrest i assassinat del president italià Aldo Moro. S'ha parlat de la implicació de la lògia maçònica, això ho parlarem a la part 2 d'aquest documental, mitjançant la manipulació de les brigades roges sota l'ordre de la CIA, Estats Units i de Gladio, OTAN. Val? Podríem dir, ara potser em corregirà el raconet, però podríem dir que l'operació Gladio és com un megagal. No? Molt bé. Chiao Shizo, Davvero Aldo Moro, la Brigale Rossi, il Servizio Segresti Israeliani, gli Amirani. Vale? Pues molt bé, el pelen, ja el veieu aquí, seconda puntata. Vull dir, already pelato, seria un already pelato. El moviment d'alliberament nacional català es vincula amb la revolució estudiantil i la lluita obrera, principalment amb l'esquerra ideològica. Endavant, Barcelona, cap i casal de Catalunya. Els ciutadans de Barcelona, la classe obrera catalana, inicia la lluita contra l'estat franquista. Això és quina data és, això, a veure si puc veure la data. Hòstia, ara no puc llegir la data. Bé, molt antic, això no ve d'ara. Per la llibertat contra el feixisme. Us en recordeu, Mira quantes senyeres, n'hi ha més cara. N'hi ha més cara i aquí les fotos encara no eren ni amb color. Assemblea de Catalunya. La consecució de l'amnistia general per als presos i exiliats polítics, l'exercici de les llibertats democràtiques fonamentals, llibertat de reunió, d'expressió, d'associació, inclosa la sindical, de manifestació i dret a vaga, que garanteixin l'accés efectiu del poble al poder econòmic i públic, el restabliment provisional de les institucions i dels principis configurats en l'Estatut del 1932, just abans de que Franco digués desangrense en silencio perros catalanes i con respeto, l'Estatut del Deu amb l'expressió concreta d'aquestes llibertats a Catalunya i com a via per arribar al ple exercici del dret d'autodeterminació. I quatre, la coordinació de l'acció de tots els pobles peninsulars en la lluita democràtica. 7 de novembre de 1971, jo no havia ni nascut, I ja no sóc un adolescent, Molt bé. Per quin motiu els poders internacionals van permetre la continuïtat de la dictadura disfressada de monarquia constitucional? Per què serà? Franco fue declarado criminal de guerra por la resolución de la ONU del 1946, Sabeu aquelles nines xines que vas traient-ne una de dins d'una altra, doncs una imatge en aquest cas val més que mil paraules i de tot el que jo pugui dir. Bàsicament és el mateix envoltori, Terminator Evolution, saps? Ja anem per el Terminator 700 o no sé. Molt bé. L'ou de la serpent neofeixista cova i evoluciona sota la protecció de la dictadura feixista del dictador a Madrid. El nodo de la red neofeixista establecida en Madrid se estaba volviendo sustancialmente más grande, más global y más oficial. Bueno, ara ja és institucional. Remacha el estudio. Una relevancia que fue creciendo hasta el punto de convertirse en un punto de peregrinaje casi obligado para cualquier persona interesada en la ideología neofascista de las siguientes décadas. O sigui, si tu ets un fan de Hitler, que dius, oi, et portes el bigotet i tot, i fas, i vas emprenyat perquè ets com si fossis fan de l'Elvis, no?, que l'imites i tal, doncs tu ets fan de Hitler, on aniràs? A Madrid,
a parlar amb els teus col·legues, que mueren tots los que no sean arios. Hòstia, però si tu eres morenito, va igual, però soy fascista. I ja està. El neofeixisme creix i s'estén des de Madrid. És precisament sota la protecció del règim franquista que evoluciona i passa a alimentar l'exèrcit secret creat per l'OTAN. Els neofeixistes esdevenen esquadrons de la mort que duen a terme actes de terrorisme contra l'esquerra europea mitjançant l'operació Gladio. Quines característiques tenia el franquisme que interessava a l'eix Estats Units-OTAN? L'Europa de l'OTAN, Estats Units. Quins eixos sobre els quals es du a terme el control de l'àrea d'influència als Estats Units? Anticomunisme, cristianisme, exèrcit secret dins dels exèrcits estatals, Gladio. Quins requisits complia la dictadura franquista? L'anticomunisme, el cristianisme i l'estructura militar, exèrcit, terrorisme d'estat contra la dissidència, presència de la llavor neofeixista a Madrid. O sigui, encaixava perfectament per al que ells volien fer. Per tant, era un aliat natural. Diari de Barcelona, el príncipe Juan Carlos, successor de Franco, que dius, com aguantem? Perquè al final és igual que el Funguet. Arriba un moment en què quan el Franco ja és un pobre, també és normal, tenia 170 o 180 anys, vull dir, ja no vas poder-se estirar més, però ja no és, saps? És com, no sé, com si tu ets el representant del Glen Medeiros, no? I el Glen Medeiros ja té 250 anys i tu allà, no, que puede cantar, està perfectamente, l'aguantes tot el que pots, però com ja hem vist, el temps és limitat per tots. Inclús per a los grandes dictadores estadistes. Però ja automàticament el que fan és el atado y bien atado, és jo foto un oque, que en realitat és la mateixa board directiva de poder del franquisme, ara li posen aquest, perquè sembli que han renovado les institucions. El 1969 és designat successor del dictador genocida mitjançant la llei de successió de la Constitució franquista. Molt bé. En España, en una unidad de destino de lo universal, el servicio a la unidad, grandeza y libertad de la patria, es deber sagrado y tarea colectiva de todos los españoles. La nación española considera como timbre de honor el acatamiento a la ley de Dios, según la doctrina de la Santa Iglesia Católica, Apostólica y Romana, única, verdadera y fe inseparable de la conciencia nacional que inspirará su legislación. La Santa Iglesia Católica, Apostólica y Romana. El pueblo español unido en un orden de derecho, informado por los postulados de autoridad, libertad y servicio, constituye el Estado Nacional. Su forma política es, dentro de los principios inmutables del movimiento nacional y de cuanto determinan la ley de sucesión, además, leyes fundamentales, la monarquía tradicional católica, social y representativa. És que clar. 22 de juliol del 1969, fa 53 anys. Jura por los principios fundamentales del movimiento. Molt bé, aquí és quan diu, claro, és que... li donen el... Quins són aquests principis? Els principis fundamentals del moviment. Representaven els ideals del règim franquista. La pàtria, la religió catòlica i la família. I la pàtria, solo hay una, Que no hay 51, Solo hay una, No 51, Us ha quedat clar després de no sé quants anys? Molt bé. Legitimitat. Estudio de los reyes católicos, escudo del régimen franquista. Bueno, pues escolta, ellos fueron... ens han sagnat i ens han acarnissat
Pau nostre bé, que és per el derecho de Dios i la Iglesia Catòlica i Romana i Apostòlica, que no ho feien per a quedar-se con tot el dinero i tot el poder. La legitimitat que tenen ells és perquè se la da Dios. Ellos lo hacen en su imagen y semejanza a Dios. Si quieres algo, pregúntaselo a Dios, porque ellos se legitiman en eso. Bueno, pues la legitimitat la que li donem nosaltres. Perquè quina constitució perdura? Quina legalitat perdura? Quins centres de poder que controlen el que no es pot decidir en un parlament democràtic? Qui segueix en el poder de la única empresa que existeix, que és Espanya? No hi ha dos poders, només hi ha un poder i és aquest. És aquest. La legitimitat, la que li direm nosaltres. Què significa això? La continuïtat de la dictadura del 39 fins a l'actualitat, eh? Segona restauració borbònica, del 69 al 75, que es fa posa aquest, el pare, i ara s'ha tornat a posar el fill. I després fotran a les filles i llavors diran, és que és la primera reina mujer. I ja està. I faran el mateix, ara canvio el fonguet i què canvia? Res. Em poso un altre. Oh, ara aquest sí que ho arreglarà. És el mateix. És el mateix. Molt bé. Aquí, sí, juro, aquest és el text. Vam posar aquest vídeo, perquè aquest vídeo existeix, i diu 1975, restauració monàrquica. En Juan Carlos jura com a rei d'Espanya davant de les Cortes sobre el llibre dels Sants Evangelis amb una fórmula ritual seguida de la variant que exigia la legislació del règim franquista. Clar, no hi havia res més. O sigui, tots eren franquistes, clar. Constituciones españoles. Las alas están azoradas y más curvas. Las líneas blancas han desaparecido. Se conserva el cuartelado de reinos en juego y las flechas. Reinos en yugo. El yugo y las flechas, de reinos, el yugo. Los elementos vuelven a modificarse ligeramente, pero manteniendo su simbología. La banderola aparece por encima de la cabeza del águila. El tema se modifica por una grande y libre. Las columnas se mantienen dentro de las alas. Con bien, y la ornamentación coronaria aparece más detallada, como que escurran una miqueta. Los que prescriben... Un moment, que això em costa molt de llegir. Espera, no sé què he fet ara. Un segon. És que estic gravant amb el Canvas i... A todos los que la presente vieren... i entendieren, perquè això és en plan, si no ho entenen, tu tira, tira, Sabed que las Cortes han aprobado y el pueblo español ratificado la siguiente constitución, O sigui, a los que la presente vieren o entendieren, perquè aquí, que la veas ja és una cosa, i que la entendieres és una altra. O sigui, però el pueblo español lo ha ratificado, Nos la dimos entre todos, Nos la dimos entre todos, molt bé. Nos la dimos entre todos. El perill del continuisme amb Carrero Blanco, l'almirall falangista, suposava l'ingrés dins de l'OTAN, Lo que no nos han contado sobre el atentado de Carrero Blanco, ja sabeu aquell que el van penjar d'un edifici del bombasso que li van fotre. Investigaciones llevadas a cabo por periodistas como Manuel Cerdán demuestran que el magnicidio no fue solo obra de ETA, sino de grupos en la sombra interesados en que el almirante no fuese el sucesor de Franco. Mira quina cara se'l mira aquí el Paquito, mira com dient. En junio de 1973, el almirante Luis Carrero Blanco asumía la presidencia del gobierno de España por primera vez. No lo hacía el propio Franco, estaba malautet, clar.
por lo que quedaban desvinculadas la jefatura del Estado y la presidencia del Consejo de Ministros. En aquel momento todo el mundo pensaba que el hombre fuerte del régimen, llegado por fin el ocaso del dictador, estaba llamado a perpetuar lo que se conocía como el franquismo sin Franco. El franquismo sin Franco, ¿eh? Diario 16 publica su asesinato el 20 de diciembre del 73, apenas unos meses después de ser nombrado presidente. Es un suceso no completamente esclarecido al que le faltan importantes piezas del puzzle. La operación Ogro, tal fue el nombre en clave elegido por los ejecutores, pudo no haber sido solo cosa del terrorismo vasco, sino obra de una gran conspiración en la que pudieron haber estado implicados agentes de la CIA, los servicios secretos españoles, algunos elementos del ejército, sectores monárquicos, grupos religiosos y siniestros personajes del búnker franquista. Estaban allá, que no veían con buenos ojos el meteórico ascenso al poder de Carrero Blanco, ¿eh? Pero, que aquí mandamos los del búnker, El que esté ahí fuera fenda titella, que no coja mucho protagonismo. Pues catapum. Per exemple, si aquesta foto, la famosa foto de que el cotxe surt volant, això ha de ser un muntatge. O tenir-ho preparat. Està el fotògraf allà, ara, pégale, pum! Perquè si no, com has captat això? O és un muntatge o estava preparat. Amb la qual cosa, ja... ¡Eta! ¿Quién es el culpable? ¡Eta! Sí, Eta és molt més útil que el Funguet. O sigui, a l'Otegi ha de guanyar molta més pasta que el Funguet, perquè és molt més rellevant que el Funguet. Per què? Perquè li pots fotre la culpa de tot al Funguet, pobret. De què li fotràs la culpa? De la festa dels Teletubbies? Ai. El dia 16, la tesis no és nova, ja la apuntó el periodista d'investigació Manuel Cerdán en su libro Matar a Carrero Blanco, la conspiración, que desvela algunos secretos de la compleja trama que acabó con la vida del presidente del gobierno llamado a suceder al dictador en la jefatura de Estado. En su ensayo, Cerdán se pregunta cuestiones clave del atentado que aún no han sido resueltas. ¿Cómo pudo la banda terrorista preparar el asesinato durante un año en pleno corazón del franquismo sin ser detectada? Cabe recordar que ETA cruzaba el País Vasco por primera vez y se instalaba en Madrid para perpetrar un magnicidio sin apenas infraestructura. ¿Por qué desde altas instancias del gobierno se desoyeron las persistentes advertencias de la policía y la Guardia Civil que informaban de que la vida de Carrero corría peligro? ¿Quiénes salieron ganando y quiénes perdiendo con la muerte del presidente? ¿Qué papel desempeñaron la CIA, el llamado búnker, los franquistas allá, la monarquía, el ejército, grupos religiosos, la extrema derecha o la rama reformista del gobierno, los republicanos, claro? Día 16. Miguel Cerdán, después de leer el sumario compuesto por más de 3.000 folios y que ha clasificado de maldito, además de documentos elaborados por el gobierno estadounidense, asegura cosas inquietantes como que nadie quiso saber la verdad sobre el atentado de Carrero, como eso del susto a Cataluña. No son indicios para hacer una investigación. No vamos a investigarlo, Y que toda la investigación fue un despropósito, lo que revelaría a su juicio la pretensión del entonces presidente del gobierno, Carlos Arias Navarro, de tapar lo sucedido. Lo que parece claro es que aquel magnicidio sirvió para poner en marcha el reloj de la transición de nuestro país hacia la democracia, que a partir de aquel instante giró definitivamente en torno a la figura de don Juan Carlos. Ay, Diario 16, digo, para el autor está claro que existe una mano negra que había allanado el camino a los etarras, quienes, a pesar de estar todos fichados, como els imán de Ripoll, tú ya los tenías fichados, permanecieron un año y medio en Madrid y habrían sido ayudados por la extrema izquierda
también conocida por las autoridades franquistas, el sector enfrentado a Carrero Blanco es quien logra después el poder. Oh, mira, això ho saps en els seguros. Clar, si tu ets el beneficiari d'un seguro i resulta que l'assegurat mora, doncs, home, l'asseguradora i els investigadors i els jutges diran, home, vostè és el principal afavorit en la mort d'aquesta persona. Però no, no hi ha indicis per a investigar. Molt bé, La Vanguardia, l'escriptor... El sector enfrentado a Carrero Blanco es quien logra después el poder, aseguró el escritor en una entrevista a La Vanguardia, lo que demostraría la gran división existente en las familias cercanas al régimen durante los últimos años del franquismo, porque, claro, ya estaban todos darrere del señor. Para el reportero queda claro que muchos estaban interesados en acabar con Carrero, no solo el terrorismo etarra, también los partidos políticos de la oposición, los Estados Unidos, que lo veían como un estorbo, y sectores rivales en pleno franquismo. Internacional Moscú acusa a la CIA del asesinato de Carrero Blanco. Y ahí son. La CIA, que fue cómplice del asesinato del almirante Carrero Blanco, afirmaba ayer en la agencia oficial soviética TASS, basándose en informaciones, eso es la data del 81. Un momento, dejamos confirmar. Félix Bayo en un article del 81, basándose en informaciones del libro del exespía español Luis González Mata, más conocido por El Cisne, TASS dijo que los agentes de la CIA supervisaron los preparativos del atentado contra Carrero Blanco y tomaron todas las medidas precisas para que no fallara. Washington, proseguía TASS, quería eliminar a ese político franquista de tendencia nacionalista que le impedía enrolar a España en la OTAN y se negaba a cumplir ciegamente todas las órdenes que recibía del otro lado del Atlántico, la agencia oficial. Molt bé. Doncs fins aquí arriba la primera part d'aquesta sèrie, que seran 5 capítols. Com veieu, serà un superdocumental. I no us vull desvetllar res, però a la segona part... Bé, gràcies a tots per ser-hi, gràcies, Patriota, per tot el que ens ajudes cada dia i desitjo que passis un dia fabulós. Aviat la segona part l'anunciarem. I seguirem amb aquest gran documental de Raconet Productions. Deixa'ns els teus comentaris, subscriu-te, sisplau, visita la nostra tenda online, en la descripció d'aquest vídeo tens tots els enllaços. Visca Catalunya, de nou lliure.